nosaltres els que treballem la imatge venim d'una gran tradició. El primer Homo sapiens que van començar a desenvolupar un llenguatge simbòlic, el grafisme, els símbols gràfics, els traços, molt més abans que l'escriptura. Sempre aquest llenguatge, hi ha que posar-lo al dia, és que estirar-lo, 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 perquè contínuament està canviant. Per una banda, penso que no sóc... Sóc molt, molt, molt diferent a quan tenia 20 anys, però per una altra banda em sento bastant igual. Si Barcelona està considerada la ciutat del disseny, és en gran part per Javier Mariscal. Amb la seva manera de representar formes, ha creat un món que ja és part de l'imaginari col·lectiu. És un món on sempre hi ha música, alegria i color. Va arribar als anys 70 per viure l'ambient underground i, sense buscar-ho, es va convertir en un dels protagonistes de la història recent de Barcelona. Bueno, Ernest, estem aquí. Què dibuixes? Què dibuixo? Què vols dibuixar? Ah, no, no, no. Jo sempre, quan estic amb algú, pues sempre... Què vols que te dibuixi? Ah, sí? Ah, molt bé. No, la gent... Me fas un dibuix? No, home, no. Dime tu què vols, perquè si no... Jo voldria un barco arribant a Barcelona. Llavors, es veu el barco per darrere. I aquí està tota l'espuma, tot això, i aquí posa el nom del barco. Sobretot si és de nit, si és de dia, no. Però si és de nit, és el faro. El faro de Montjuïc, que estava aquí. I encara funciona, eh? Es veu molt. Però si no, això és Montjuïc. I aquí es veu les grues, no? I sempre hi ha algun barco que està esperant fora, sempre. I aquí es veu els dos grans edificis de la Via Olímpica. I també es veu aquí la Sagrada Família. I aquí està el castell de Montjuïc, amb els pins, i aquí està la curva del Morrot, amb totes les palmeretes que fan xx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 
con el avión del Tibidabo, que es muy chulo, y la torre, que está muy bien, la torre de Collserola. Los faros de la Font Màgica de Montjuïc. Bueno, y aquí está Colón, que te dice, ey, siempre está, y te que fer. Que es el que has pintat més vegades. Sí. El Xavi, com l'anomena gairebé tothom que el coneix, té Barcelona al cap. L'ha dibuixat milers de vegades. Però al món hi ha molts racons que el captiven, sobretot els que tenen llum, mar, port, colors. És el cas de l'Havana. El seu amor per Cuba va ser l'origen d'una de les seves grans obres, Chico i Rita. Aquesta pel·lícula, que va arribar a estar nominada als Oscars, va ser l'última gran producció del seu estudi, però sobretot va ser l'excusa per treballar amb un dels grans amics que té, el director Fernando Trueba. Estamos ahora en casi en una postal de Barcelona, Fernando. ¿Influyó Xavi en tu imagen de Barcelona? Yo creo que sí, porque igual que en la de La Habana, fíjate, es muy difícil algo bonito
no voy a decir mejorarlo, pero dártelo de una manera como sintetizada, idealizada y embellecida. ¿Sabes? Y yo creo que eso es lo que hace el arte, lo que hace es la realidad, cocinarla de una manera que sea todavía más bonita que es en la realidad, ¿no? Y yo creo que eso es lo que Xavi ha hecho con Barcelona. No sé, tendrían que ponerte una estatua ahí al lado de la de Colón, pero más chiquitita la tuya, así como... Ya tenemos esta la gamba, hombre. Como pequeña, tipo el oso y el madroño. Fernando, Xavi, vosotros hacéis un gran proyecto que es Chico y Rita, pero en realidad es consecuencia de vuestra amistad, ¿no? Sí, absolutamente. La verdad era... Me acuerdo que Xavi decía, así pasaremos más tiempo juntos. Hacer Chico y Rita para mí era perfecto, porque yo cada vez que estaba en el estudio de Xavi, lo que me quedaba era callado mirándole dibujar por encima de su hombro. Entonces sabía que en Chico y Rita lo que iba a ser era un atracón de belleza, que era solo rodar ese mundo dibujado por él, ¿no? ¿Sabes? Entonces... No, también por la gran atracción que siempre hemos tenido por Cuba, La Habana, y como un canto a la belleza del saber vivir y el saber hacer esa música que son los cubanos. Fernando, ¿tú puedes confirmar lo que dice siempre Javier? Que dice, yo no hice nada. Hombre, la película es Fernando Trueba y bueno, yo lo que hice fueron los decorados, o sea, como el art director o algo así, ¿no? ¿Cómo bueno, lo llamáis? Bueno, hiciste los decorados, los personajes, el vestuario, las calles, la luz, el color... A él le gusta mucho no darse importancia, y se pasa tanto que hay momentos en los que de repente dice, oye, ya vale, y tiene que empezar él un poco a darse importancia, porque se ha pasado de quitársela. Yo, por las mañanas, antes de ducharme, ya me digo, eres imbécil. Pero ya no me lo repito en todo el resto del día, ¿sabes? O sea, es una constatación al levantarte, ¿no? Como diciendo, estoy vivo, hace sol, soy un imbécil. Bien, entonces ya vives hasta que por la noche te vuelvas a dormir. No, pero durante el día me trato bien, lo mejor posible, no me doy latigazos. Fernando, ¿cuál es la gran virtud de Xavi? Bueno, yo creo que Xavi es una persona que es divertido, ¿sabes? O sea, que es una persona con la que te lo pasas bien, ¿no? Con la que te ríes, con la que disfrutas y tal. Y yo creo que eso está en lo que hace. Y yo cada vez que veo un dibujo de Xavi soy feliz, me gustaría estar dentro del dibujo, ¿sabes? O sea, me produce primero una sensación estética placentera, pero a la vez me hace sonreír. Vaig a València a veure on es va criar Mariscal. Els seus orígens no tenen res a veure amb l'artista irreverent que tothom coneix. El Xavi era el fill d'una destacada família de l'alta burgesia. Se suposava que l'esperava una vida semblant a la d'un metge respectat com era el seu pare. En aquest entorn, és normal que anés a una de les escoles més elitistes de València. No era mal estudiant, però la dislèxia, un trastorn que en aquells anys ningú diagnosticava, el va abocar al món de les imatges. D'aquest entorn burgès és d'on ha sortit tradicionalment la classe dirigent valenciana, un entorn que per una persona com ell era un món de disciplina en blanc i negre. Això està molt canviat, eh? Sí? Sí, sí, sí. No hi havia vidres, aquesta llum és molt baixa. Era impossible dibuixar en les parets. Fíjate, està tot ple de dibuixos per aquí. Està tot ple de colors, tot ple de pegatines. No. La finestra és la mateixa. Les taules estaven així. D'aquí, cara al professor. El professor tenia una tarima, cuidado, eh?
Algun d'aquests deu ser tu? No, no, tu? No, aquestes generacions són molt més joves. Jo penso que, té que estar en l'altre passillo. No, 64, 67? Ah, 67. Ah, sí, sí, sí. Sí, claro, ahí está José Ramón. Ah, sí? Qué fuerte. Qué fuerte, mira, el Ignacito. Ay, qué fuerte. On ets tu? No sé, jo tinc cara de bolicao. Mira. Ah, pues sí, ese, sí. Javier Hernando Mariscal. Aquí vas fer la primera comunió. Sí. Anaven així. Vaig seure aquí. Encara que l'han canviat, eh? Perquè allí estaven els confessionaris. Aquí hi havia un ambient que estava molt bé i te cuidaven molt i era tot molt carinyós i tots eren rics, tots érem muy pijos, muy pijos, muy pijos, muy pijos. De fet, bueno, la gran quantitat de gent que ha estudiat al Pilar pues estan en política o en grandes empreses de directors. I, a més, sempre el discurs era vosaltres, bueno, vosotros seréis los directores de este país. Tenéis que tener conciencia de saber dirigir a toda la clase obrera y toda la gente y todo esto, y tenéis que ser líderes y vais a ser líderes. Però en quin moment el Javier tan formal va passar a ser? Al sortir del col·le. Als 6 mesos ja no anaven a missa ni res, ja anaven a la universitat, de manifestacions, amb el puño. Democràcia sí, dictadura no. Abans de rebel·lar-se i portar la contrària a la vida que li havien planificat, Mariscal assegura que era un bon noi que vivia en un entorn controlat i conservador. De fet, el seu pare tenia un dels carnets més antics de la Falange i va arribar a ser regidor de Sanitat de l'Ajuntament. El Xavi vivia en un palauet de la plaça d'Alfons el Magnànim, amb els seus 10 germans, els pares i les minyones. Ara, en lloc del palauet, hi ha un Corte Inglés. Però ell, com sempre, és capaç de posar els records en imatges. Aquí hi havia la porta. Sí. I aquí hi havia uns baixos. Què hi havia als baixos? Els baixos, aquí estaven els porteros. Aquí per aquí entraven les persones o els cotxes? Sí, les persones i els cotxes. I els cotxes. I aquí estava... Aquí hi havia una cristalera molt xula. Després estava un altre pis, aquí. Aquí estaven les guardilles. I per aquí s'entrava al convento, i darrere hi havia un convento i un jardí. I tot això ara és el Corte Inglés. I en què es notava que éreu uns privilegiats, vosaltres? Ah, jo no notava. Bueno, sí que notaves que no se puede jugar con los niños de la calle, ¿no? Y de repente, pues sí, tenías estampas, pero siempre a través de las ventanillas del coche, a través de... Siempre íbamos en una burbuja, siempre. Era un món tancat. Sí, y molt, molt feliç, hasta que a vegades notaves que sí, que havia gent que no portava ni espardenyes, no? Te quedaves com molt parat, no? I... Tu et dius Javier Hernando Mariscal, i en canvi tothom et coneix com a Javier Mariscal. En quin moment fas el canvi? No, el canvi és a l'arribar a Barcelona, jo ja em dic Javier Mariscal, com la meva mare.
Si passes de Francisco Javier Herrando Mariscal a Javier Mariscal a Barcelona. Sí. Per què? Bueno, perquè no volia ser més Herrando sin H. Primero, Herrando sin H és un conyazo. Te llaman Ferrando, Fernández, Herrandonea, Herrando con H siempre. Y sobre todo era hijo del doctor Enrique Herrando. Aquí passa una cosa, que és que a València el mar queda bastant lluny. No? Sí, sí, has d'agafar el cotxe. Ara anirem una mica com a tipo Castelldefels. Ah. És el mateix, a mà dreta i pinars i dunes. Molta sorra. Tots els arrossos són paella? Sí. No, està l'arròs al forn i l'arròs a banda i l'arròs cubano a mà dreta. ¿Aquí? Sí. Eso ya es el viejo cauce del Turia. Y aquí es todo el desastre del Calatrava. Que es todo una... como una escenografía que necesitaba València per dir que eran molt modernos. Som en un dels paisatges que marquen la infància de Mariscal. La platja del Saler és la franja de sorra que separa el mar de l'Albufera, un espai que sempre ha captivat el Xavi. Aquí passava part de l'estiu, i en entorns com aquest viuen els personatges que l'han acompanyat sempre. En aquest paisatge es respira la pau i la tranquil·litat amb què viuen el Fermín i el Píquer. L'optimisme i l'alegria que sempre desprenen els seus personatges fan venir ganes de gaudir d'un dels plaers més típics de València. Hola, quina cuina més xula! Hola! Hola! Ja, mira l'arròs. Arròs negre. Sí. ¿Y este cuál es? Este es marisco. Marisco. Lo que pasa es que ya le sacamos el marisco cuando llega un poquito y luego ya lo adornamos. Oye, pero ¿qué hacéis que os queda el arroz tan bueno? ¿O qué no hacemos nosotros? ¿Eh? ¿Cuál es el secreto? Mira, el secreto también es el agua de Valencia, ¿eh? ¿Ah, que sí? Es un agua muy fuerte, sí. ¿Ah, sí? Ah. Sí, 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 sí. Yo creo que en otros sitios los haces y el arroz no cuece. También tenéis el fuego igual. Fuertísimo. Sí, el arroz tiene que tener fuerza. Cuando le pones el arroz y el caldo, ¿ah, sí? Es fuerte. Si pones un fuego fofo... Y luego ya baja. Y luego ya va bajando. A medida que se va secando, va bajando. Y bueno, las empezamos aquí, pero las acabamos en... Las pasamos la leña. A la leña. Sí, porque la leña siempre le da el... como un gustillo más... no sé. ¿No? ¿Faltan guisantes? No. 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 Esto... herejía, ¿eh? ¡Herejía! ¡Herejía! ¿Sí? ¿Sí, Xavi, herejía? Garrofó. Garrofó y tabella. ¿Sí? Ah, pues... nosotros ponemos guisantes, ¿eh? Bueno, ponen guisantes, ponen pimiento, ponen... Se puede poner de todo, vale, da igual. Pero eso ya no es la paella valenciana. Valenciana, vale. Por eso no nos queda bueno. ¡Ah, seguro! Sí. ¡Ostras! ¡Qué fed! ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué tal? El famós Sefer. Compartim una paella gloriosa amb Carlos Pastor, el Sefer, com li diuen els amics. Si algú coneix bé el Xavi, és ell. Tots dos van trencar amb la vida benestant de València i van començar junts l'aventura de Barcelona. Es van conèixer a l'escola i van connectar des del primer dia. Des de llavors han viscut de tot i encara són grans amics. Que una relació d'amistat d'adolescent ha durat una vida sencera. Penso que no és que siguem els únics, però també perquè hem tingut
primer, sortíem d'un món que s'estava acabant. Sí que teníem un món somniat que estàvem absolutament, i crec que és el que ens unia, que estàvem absolutament segurs de que era el futur. Volien canviar el món. Exacte. I volien llibertat, llibertat, llibertat. Sefer, hi ha una ciutat que es diu Barcelona que posa en la Gran Via, Passeig de Gràcia, França. Uau, França està allà al lado, tio. En aquella època, a València, no existien carrers amb sentit únic. Totes eren dobles i els semàfors hacían així, xixi, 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 a les 12. Era de risa, era... Bajando las Ramblas y de repente, ostras, llegar allí a Pitarca o no sé cómo se llama o lo que sea. ¿Cómo se llama eso? Escudillers. Ostras, nos metemos por aquí. Íbamos bastante fumados siempre, ¿no? Decíamos, oye, por aquí hay mucha mafia, ¿no? Y tíos parecían como gángsters, ¿no? Lucecitas así. Había putones verbeneros que te cagas, había travestones, había... Claro, es que eso era vida. ¡Wow! ¡Cómo mola, tío! O sea, esto es... Carlos, explica'm com era ell, de nen. A veure, ell... De nen, no? D'adolescent. Ell era dislèxic, en aquell moment no sabíem el que era. I clar, ell pensava que jo era tonto perquè no sabia llegir. No, jo no, però el resto de la classe sí que us ho pensava. El que passa és que jo no sé per què sempre li vaig veure que al revés. Ell diu que no tenia cultura i, en canvi, jo no sé, sí que és veritat que sempre arribava als llibres interessants abans que ningú, no sé com. Però, en canvi, el que sí que li feia la seva dislèxia era tindre com una importància enorme tota la part gràfica. Es liava amb la literatura i, en canvi, amb la part gràfica era fantàstic. Però per mi dibuixava fatal. I per mi també, SF. Lo que era impressionant era la seva constància. És a dir, que no parava. Sempre estava dibuixant, encara que dibuixés fatal, no parava, i no parava, i no parava, i un tio que dibuixés tan fatal i que, en canvi, tingués claríssim durant tota la seva vida, perquè sí ho ha tingut, que això era la seva línia de treball, que ahir és on anava a desenvolupar la seva personalitat, i que arribaria. Penso que amb el dibuix era com una manera de captar la vida. I, per exemple, estava obsessionat dibuixar, me'n recordo, una nova cafetera italiana que va arribar, la típica cafetera que ara que són de facetes, no? I pa, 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 ja la tinc. Aquelles sabates de la meva àvia, no? Ja les tinc. I una vegada que l'has dibuixat, ja la tens. La tens aquí dintre. És teu, és teva, no? Veus que hi ha un altre tipus d'oleatge. I de color. I de color. I mira les canyes que estan contentes. Les canyes estan ara ja a la primavera i ja estan sortint. I les sale el plomero. Per què t'agrada tant dibuixar la canya de pescar? Bueno, m'agrada perquè és una metàfora. És un home amb una canya davant del mar. És com una actitud completament de creure en la vida, una actitud de molt optimista. Estem en el millor planeta possible de la nostra galàxia. Tenim els millors amics possibles. He tingut les nòvies més guapes del món. No sé, és una actitud molt, molt optimista, no? Perquè se sap que mai, mai pescarà res. Home, algun dia sí, no? No. Bueno, una bota, un plàstic... Tu sempre pintes optimista, per això. Sí, jo sóc un pessimista molt optimista.
Xavi, tinc la sensació d'estar en un dibuix teu, en aquests moments, a dins. Bueno, un dibuix molt ben dibuixat, eh? Sí, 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 bueno, jo he dibuixat molt l'Albufera, sempre. És... L'Albufera t'explica molt bé el que és la llum. València és mar que entra dintre de la terra, per això és com un mirall, per això tenim tanta, tanta llum aquí. És... Barcelona, Catalunya, és un braç d'un home que entra dintre de, del mar, i llavors és diferent. Jo veig Catalunya més com mascle, i València és més femenina, no? És com unes cames obertes i ve la platja, no? Acariciant aquestes cames. Xavi, quan agafes la barca, com avui, i ens passem per aquí per l'Albufera, tu penses, aquesta és la meva terra? Bueno, vamos a ver, jo no tinc terra. Lo que sí que és veritat que jo aquí he passat pues, 19, 20 anys de la meva vida i sobretot els 6 anys primers de la meva vida he nascut i he viscut aquí i sé lo que és l'hivern, sé lo que és la farigola, sé lo que és el pi. Què vol dir això? Que quan has nascut en un ambient i en una manera de... Pues això te dona una gran de... Això conec, el león no saldrá por aquí, las nueces están allá, ¿no? Entonces, y esto es lo que pienso que es el nacionalismo, que es una de una cosa molt primitiva, però molt primitiva. Els únics que poden ser d'una nació són els arbres que tenen les rels dintre, són els catalans, els pins catalans són els únics que són catalans. Els altres són d'Àfrica o de no sé d'on, però tots hem vingut. Llavors, què m'expliques? Què m'estàs explicant? Jo amo molt tot. He viatjat molt i m'agrada molt. Si me poses una metralleta, ¿de dónde eres? ¿De dónde eres? De Marte. No, no, però venga, fuera cachondeo. Bueno, pues de València. Però també jo he escollit Barcelona i me l'estimo molt. El Xavi sempre ha tingut una relació difícil amb alguns sectors de Catalunya. Molts el consideren un provocador, però ell assegura que darrere de les seves paraules no hi ha mai cap pla. Sigui com sigui, la seva història amb els mitjans de comunicació sempre ha sigut una combinació de titulars polèmics i matisos posteriors. Tu vas dir a la manifestació del 2012 que et recordaven... algunes de les banderes i manifestacions de l'època de Hitler. Això denotava una incomoditat per part teva respecte a tot el que estaves vivint en aquell moment? Jo sóc una persona que no m'adona compte i les paraules i les expressions i sobretot el que són les paraules les utilizo d'una manera que de repente me dono compte que la gent li dona molt valor. Penso que em vaig passar molt, perquè sobretot una cosa és un comentari de, entre amics i una altra cosa és que això estigui imprès i que surtin les paraules tal qual, no? Mai m'han agradat les banderes i mai em posa una mica molt nerviós mirar a tanta gent amb la mateixa bandera reivindicant el que sigui, no? És com una mica... I sóc una persona molt d'imatges i volia dir, ostres, vale que aquesta manifestació no tenia res a veure amb el que representa o l'època de Hitler. I estaven reivindicant una cosa que jo em quedo molt parat, però que molta gent en la meva ciutat i en el país on estic visquent ho tenen, que és aquest sentiment de pàtria, no? I la bandera representa moltíssim per ells, per mi no.
queda clar que no ets independentista, però sí, tu... No, gens. Jo seria independentista dintre d'un context molt més europeu o igual amb molts d'arguments que diguin ostres, és que és la millor manera d'organitzar-nos. Sí, llavors sí que sóc independentista, per què no? Xavi va arribar a Barcelona amb l'excusa que aquí hi havia escoles de disseny. De fet, va començar a estudiar, però la seva carrera no havia de passar per l'acadèmia. Ell, del que realment tenia ganes, era de portar una vida alternativa. I aquí hi va trobar el caldo de cultiu ideal. De seguida va veure que el moviment underground de la Barcelona dels anys 70 encaixava perfectament amb les ganes que tenia de dibuixar còmics i barrejar-se amb músics, pintors i artistes de tota mena amb qui va compartir pisos i moltes festes. Avui anem a dinar amb uns amics d'aquells anys, l'Only Llu, la Marta Santís i el Jaume Sisa. Com sempre passa amb les seves amistats, són persones que segueixen captivades per la combinació d'innocència i seducció que sempre transmet el Xavi. El primer que ho va veure va ser el Sisa. Jaume, és veritat que tu vas ser la causa que el Xavi vingués a Barcelona? Es veu així. Bueno, jo amb Música Dispersa vam anar a actuar a València. I allà vam conèixer el Xavi i el Sefer, que eren els dos tios més guapos i enrotllats i moderns de València i que dominaven tot el món de la música que es feia allà. I vam estar allotjats a casa del Xavi i ens vam conèixer llavors. I al cap d'un temps el Xavi ja va venir a viure a Barcelona a estudiar. Perquè ell, a la nit, quan jo estava a mig dormir, decía: vine a Barcelona, vine a Barcelona. Però a mi em meravellava el Xavi, perquè semblava tonto, semblava que no s'enterava de res. Sí, semblava tonto. Sí, perquè anava amb el porro tot el dia, costava d'entendre'l quan parlava, i anava fent dibuixets dels Guerrieri, l'Hombre del Caballito, i uns dibuixets molt macos, però que no s'entenien gaire. Però ja se'l veia el Xavi, que era un artista de raça. Un tio que estava tot el dia dibuixant i... Sí, absolutament. Els unien les ganes de trencar amb tot. I això passava per anar en contra del matrimoni, el capital i la família. Que era una comuna, això? O què? No. Mai hem fet comunes, eh? No. Mai. Bueno, però us canviàveu les nòvies? No, les nòvies canviaven. La vida és així. Sí. Más bien es lo que dice Marta, las novias cambiaban de novio, porque siempre ha sido así. Eso también es verdad. O sea, vamos, tú te quieres enrollar a una y no se quiere enrollar ella y no hay manera, ¿eh? ¿Si no hi havia gelos? Sí, clar. Sí, con el amor libre se sufre muchísimo. Uf, yo he sufrido... Pero... Mira, yo un día estaba en su casa porque tenía hepatitis y de repente llegó un amigo mío y le dije, oye, Fernando, que me voy a dormir, que estoy muy cansado. Al cabo de, no sé, no tengo ni idea cuánto rato me quedé dormido porque estaba muy cansado, porque con la hepatitis te quedas hecho polvo, me levanto a beber una Coca-Cola y me veo que estaban en el sofá enrollados mi amigo con mi novia, que era Marta, ¿no? Mi novia, bueno, que mi amada. Que tampoco era tu novia, ¿verdad? Bueno, en aquel momento mi amada. Vivíamos medio juntos. ¿Y tú qué? Y dije, este tío es muy enrollado, tiene buen gusto, tiene lo que sale. Y Marta además puso una carita tan mona como diciendo, me gusta tu amigo. Y dije, qué bonito, ¿no? O sea, mi amigo es un enrollado, ella es muy enrollada y
Qué bien. Si enganxes el teu amic amb la teva nòvia i no només li perdones, sinó que és meravellós. Si no era la nòvia, si ell tenia altres nòvies. Però a veure, això, perdoneu, això era un caos absolut, perquè devia estar tota la meitat contenta i la meitat plorant, a més, tota l'estona. Parlaven canviant les patates. Igual cara. Sí. Igual cara. Ell té un secret a dintre que no sé quin és, que és el d'aquesta espècie de puresa des d'on ell fa les coses, des d'on ell actua, i que això a mi em causa una mica d'enveja, perquè jo estic estudiant per innocent, i en canvi jo veig que ell és, té aquest secret de la innocència de manera natural. I en fi, és una cosa... Em té impressionat. A mi tu sí que m'impressiones. No sé com ho fas, nen. No sé com ho fas. I a més, lligues més que un cantant. Tu m'ensenyaste lo que és la vida. La veritat és que és per matar-te, eh? És per matar-te. Ja, tu... Ja està bé, Sisa, ja està bé. Que desastre, gente. Sí, després de l'elogi, el rei. Home! Els dibuixos del Xavi no van canviar mai el seu esperit, però en pocs anys van passar del món alternatiu a ser coneguts mundialment, sobretot un. Sense deixar el seu estil irreverent i fresc, i precisament per haver-lo mantingut, Mariscal va guanyar el concurs de la mascota dels Jocs Olímpics del 92. El Kobe va suposar un abans i un després a la seva vida, i també a la nostra. No tan sols va trencar amb el disseny tradicional de les mascotes olímpiques, sinó que també va simbolitzar una nova Barcelona. Fins aquell moment, cap esdeveniment esportiu havia canviat tant la percepció d'una ciutat en tots els nivells. És fàcil seguir el rastre material que van deixar aquells jocs, però també n'hi ha un d'intangible, el que ara es coneix com a marca Barcelona. Si realment existeix, es pot dir que el Kobe en va posar els fonaments. Per què t'hi presentes en aquell concurs? Em presento perquè em van escollir dintre de 10 o 12 o 9 estudis o grafistes o il·lustradors, no? I en aquell moment jo era de l'opinió que estava molt bé la idea d'utilitzar aquesta organització d'uns Jocs Olímpics, que és una organització, diguéssim, de pau, de reunir a tots els atletes de totes les nacions i fer com una festa, a veure qui corre més i qui nada més a prisa en la piscina, no? Que, bueno, està bé. I que això provocaria un gran canvi en la meva ciutat. El dia que t'ho comuniquen, com ho vius? Com una alegria o com un pes? No, primer com una alegria. Tenint en compte que, no sé, un concurs és un concurs i, no sé, és com que te cayera encima un... Bueno, da igual, va, endavant, venga. I tinc que canviar, tinc que fer un estudi, tinc que agafar gent que sàpiga realment de grafisme i gent que m'ajudi a fer tota una evolució d'aquest personatge i vale, pues ja te pones la gorra i vamos a hacer algo que valga la pena. Aquest va ser el primer, un gos d'atura. Aquí tenia que passar per la peluqueria. Esto te demuestra que Mariscal no tiene ni puta idea de dibujar. O sea, para conseguir este personaje, la cantidad de dibujos y de bueno, ¿y qué fem? Pues, ¿cómo puede ir en bicicleta, no? O sea, que es... Pilota. También... Kobe amb tot el merchandising. Això és la Barcelona Olímpica. Amb la feina que comporta el Kobe, el Xavi ha de posar en marxa un estudi. Escull una antiga fàbrica del Poblenou, on als anys 90 hi arribaran a treballar centenars de persones. Mariscal es transforma en una marca de disseny famosa a tot el món. L'artista s'ha de fer empresari. I tractar que cada dia fos diferent i de repente pues, reunions inacabables i contant moltes anècdotes i coses. I sobretot,
se sentia moltes vegades risas, no? I hi havia clients que decían, però d'on treballais? Oh, és aquí. Se quedaven com, però això sembla una discoteca, no? O de repente estaves discutint un pressupost, no? Amb cara de palo i se oia ja, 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 ja. Mucha risa, mucho cachondeo. Entre el món del còmic i el gran estudi, hi ha un salt que el Xavi no hagués pogut fer sense Vinson, una casa que visitem pocs dies abans que tanqui. Aquí va vendre els seus primers dissenys pel gran públic. Esto es de Marcet, que está muy bien. ¿Ah, sí? Es gran Vinson, ¿eh? Es gigant. Anem a veure si trobem alguna cosa teva. No, penso que no hi ha res meu ara. Jo diria que sí. Hi havia moments que hi havia moltes coses. Mira. Ah, sí. Garriris. ¿Y esto para qué será? Reír para vivir o vivir para reír. ¿Cómo fas que siempre riuen els teus personatges? Perquè jo sóc molt trista i llavors quan dibuixo la risa, sempre tu fixa't, llavors, i fas així, i... Doncs mira, el lloc privilegiat de la botiga. Ah, mira, el Julián. Uau! Què? El Julián. Julián, que aguanta puertas. Com pesa, eh? Sí, és per... El típico, en francès diuen, vive-lo. Però mira, mira, el que està molt bé és que Julián... Veus que aguanta les portes, veus que té l'esquena completament... Recta. Sobretot, aguanta conversaciones. Tu le parles i ell sempre t'escolta, sempre. Aquesta part és molt interessant. No mirem això. Vinson va arribar a ser el gran aparador del disseny de Barcelona. 3.000 metres quadrats de botiga al Passeig de Gràcia eren la constatació que aquí el disseny era important. El propietari, Fernando Amat, va veure el potencial que tenia el Xavi i el va introduir a la Barcelona que anava més enllà del barri de la Ribera. Junts van començar a crear la imatge de Barcelona que es va gestar als anys 80. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal, Fernando? Encantat. Mira, aquesta és una... Sí. Dibuix el Xavi, no? A l'Escal, sí, sí. Aquest era el meu germà i jo. Aquest ets tu? Aquest sóc jo. Sí, sí. L'aparició del Fernando és com la d'un mecenes per tu? Ell algun cop ho va dir, però això és una mentida. Més que mecenes, és com un àngel. És com... És com una inspiració, una manera d'entendre la vida, del treball ben fet. I només acompanyar a Fernando i més o menys tot el rato, jo soc molt curiós, i això per què, i això per què, i per què estos vasos i no los otros, i tot este tipus, es comences a entendre moltes coses, no? I com, no sé, va ser com una inversió. I era jo més, la meva actitud, quasi... Oye, Fernando, te sembla bé aquesta jaqueta que m'he comprat? No, no, és molt lletja. Ai, ja l'he cagat, no? Un dels dissenys més coneguts que va donar aquella relació és un cartell que va néixer com un souvenir. Què va suposar aquell cartell, Fernando, el de Barcelona? Pues jo diria que quasi es va convertir durant molts anys en l'estàndard del Barcelona, vull dir, en l'estàndard de la comunicació de la ciutat. Però fixa't, no sé, queda... No sé si queda molt bé dir-lo, perquè estic parlant de jo mateix, però puc parlar ara d'aquest mariscal jove que va fer Barcelona com una altra persona. I realment veus que és molt... naïf, molt de no haver passat per ninguna escola, que jo me'n recordo que, clar,
el primer era Barcelona, però a mi no m'agrada un pòster així, no? Barcelona. A mi m'agraden sempre els pòsters així. I no me cabia, clar, no me cabia. Pues dije, bueno, pues mira, voy, pongo Barcelona. Mira, me cabe, hay tres, tres y tres. Perfecte, mira, ja tenim Barcelona. Els dos, en certa manera, estàveu intentant explicar una nova Barcelona, no? Bueno, en aquell moment ho intentava més tot un grup de gent. Tot un grup de gent veia que es tenia d'espitxar una mica i cada un feia el que podia en aquell moment, eh? I aquesta Barcelona que fa que atendes com vins on estigui amb dificultats, també us està enviant un missatge que potser aquell món costarà, bueno, de mantenir? És llei de vida, no. Seria absurd. 74 anys hem complert bastant bé, no? Els pròxims 74 igual farem una cosa que estarà millor. Sents que heu complert? Penso que sí, sí, sí. Penso que sí, home. El que no pensàvem que succeiria mai va passar la primavera del 2015. Vinson va tancar les portes definitivament. Uns anys abans, Mariscal ja havia hagut de tancar el seu estudi. No tan sols es tancaven una botiga i un estudi, també es tancava una època. Tu tenies l'estudi a ple rendiment, fins que, com li va passar a molta gent, va arribar la crisi. Tu l'has patida? Molt, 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 molt. Com? Te sents molt raro, te sents com... Què ha passat? O sigui, qui sóc? De què podré vivir? Pues si hasta ahora vivía de esto. També l'estudi era molt especial, era com una família molt gran de molta gent i de repent tindre que tancar això i de dir nois, tenim que reduir molt, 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 molt. Molt trist, molt trist. Jo vaig quedar fet pols. Vaig tindre una gran depressió, però depressió de metge. Molt fort. Panyol! I, bueno, te tens que enfrentar a una realitat que... No sé, jo quizás sempre he pecado de ja-ja-jiji, ¿no? Y creo en la vida mucho más ja-ja-jiji, pero a veces la puta realidad es durísima, durísima. Mariscal sempre es reinventa. La seva creativitat la continuen reivindicant molts artistes. Alguns són amics de tota la vida que també han triomfat. Anem a Mallorca a veure'n un amb qui va viure una de les etapes més intenses de la seva vida. El Xavi i el Miquel Barceló es van conèixer a Barcelona a finals dels anys 70 i van fer viatges a Portugal i a l'Àfrica on van viure totalment entregats a la pintura. Mallorca és la Toscana, diguéssim, és... elegant, però ja de... En l'època dels romanos ja eren elegants, saps? Menorca és tipo l'Empordà. I Vice Formentera és un tros de València. Es veu molt, això. Escolta, i quan vivies a Eivissa, venies a Mallorca, també? Als finals dels anys 70 és quan vaig conèixer a Miquel i llavors ja veníem a Mallorca. A Mallorca, el Xavi i el Miquel Barceló van passar uns quants estius junts. De fet, van arribar a voltar per tota l'illa buscant la casa que Barceló volia per viure i treballar. Avui visitem el pintor en aquest lloc que van descobrir tots dos. Pues aquí está la casa del Miquel. ¿Qué haces tú? Bien de verte. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Qué barba más blanca? He conocido a tu novia. ¿Has visto? ¿Qué guapo? Qué guapa. ¿Eh? Y además sabe cocinar. No, yo te veía de lejos y no quería dejarte mucho rato con ella. Sí. Y la cabra, ¿ves? La cabra ahí con el... La cabra con el capirote. Sí, impresionante, ¿eh? La vista. Sí. Això ho dèiem abans amb el Xavi, és el cap de Ferruig. És Ferruig, sí. Sí, aquest és Ferruig i aquest es diu Xoroi. Xoroi vol dir murmuri, saps? Sí. Xoroi. I Ferruig és...
test caparrut. Sí. Ai, va ser amb ell que van venir junts aquí. Estava tot cremat. Ho descobrir junts, van venir, no? Van venir junts i ell em deia, no et compris això. Compra't una casa maca de vora de mar, deia això. Sí, jo? Sí. Tu em deies, compra't, per què no te compres aquestes coses de mallorquí, de pasta, te'n recordes? Sí? No. Un no, caserón. I ja, tot el món em deia, no te compres un cremull de pedres. Ese era tu pare. Vam anar a beber aigua. Ah. Sí, anem a beber aigua perquè fa una calor brutal. Sí. Te voy a enseñar uno de estos retratos que te estoy haciendo. Ven, ven, verás. ¿Ves? Mira, son de colegía. Ah, sí, estos los tenías en París. Sí, este es al de mi... Al final hiciste la exposición en Nueva Hice York. Hice en Nueva York una y ahora enseñaré algunos en París en él. ¿Ves? Es de lejía, pero está dibujado con una pluma de cuervo, como son como de como una telaraña. ¿Y la telaraña? Sí. Esto es de atún ahí, qué pescado. Esto es nuevo, ¿eh? Sí que es nuevo. Acaba de... Lo hice ayer, me parece. Impresionante. Pedazo de atún, ¿eh? Presente atún o... ¿Sabes estos peces prehistóricos que casi caminaban? ¿Sabes que tiene más patas? Porque un atún no tiene tantas aletas. Es como la evolución. Sí. ¿Y esto cómo lo has hecho? Con carbón. Con carbón. Claro. Con carbón sobre la... y pintura. Esto aquí en blau, ¿eh? Sí, es potente, ¿eh? Aquest què és? És un quadre que fa uns anys que està aquí per acabar, però està sempre a punt d'acabar, però no l'acabo mai. Ah, sí? Sí. Són tot dobles, veus? Com les coses xapades. Aquesta cosa és doble, però no són iguals, però és tot com... Ja, mira, hi ha cabres i cavalls... Tu ho entens, això, Xavi, que li costi bueno, acabar-lo? Cada quadre tiene su tiempo. Sí, y más teniendo este estudio, va haciendo siempre, bueno... Bueno, acabarà acabant. Sí, però si no l'acabes és que té alguna cosa, no? Bueno, però inacabat sempre està bé. A mi m'agraden molt les coses inacabades. A veces pienso mucho mejor los cuadros inacabados que los cuadros acabados. Que es un error acabar todo. Y está, cuando está inacabat sempre té la possibilitat de ser bo. Quan està acabat ja està ja totalment... O sigui que pot ser que no s'acabi mai, no? Pot ser que ja està acabat i jo no ho sé, saps? Vosaltres dos sou dos artistes molt diferents, però alhora sí. També us heu trobat molt punts en comú, no? Clar, segurament per això. Segurament per això. Jo som més jove que en Xavi, de seguida, per això en Xavi va ser com un... Era realment l'artista més brillant de la meva generació. Més que els pintors tots eren... No, excepte la generació anterior. Com no compto amb el Tàpies, ni el... Jo he dit de la meva generació. Era el tio de veritat. Per això el còmic era una forma d'art i era de veritat. S'hauria de reveure, de revisitar això, perquè era realment l'únic que estava fent una cosa moderna a Barcelona en aquests anys. De veritat. Per això és així. Vull dir, per això va ser la influència major en els... Sí, sense... No és un secret, és una cosa òbvia. En canvi, el Xavi es treu importància sempre. Sí, sí. Sí, però és igual, no digui que sigui... No li fas cas. No, és un fet. A mi m'admirava molt com era capaç d'incorporar el grafisme de... I el Guerreres era un exemple molt bo d'això, perquè incorporava no només el grafisme i l'estètica, però també les històries, eren cites contínuament de pel·lícules, d'històries de Hitchcock, pel·lícules de cowboys... Era fascinant, era un gran... Mira que t'inventes coses. No, tio, està bé, està verdad. Per què ho dius, això? Perquè, no ho sé, per mi va ser un flash molt gran, no? Perquè és... De repente era un tio molt jove que lo tenia molt clar, que volia ser pintor. I lo impressionant és que es fabricava el color. I tirar-lo, no? I trepitjar els papers tots blancs amb els peus, perquè això després... Vam pintar junts molt temps a Mallorca i a Portugal i a Barcelona. Com ho mola. I ara, quan us veieu els dos, les dues trajectòries... Mai parlem d'això. S'aprenem de coses, però mai fem comentaris morals així damunt si... No, però no és moral, és una reflexió sobre què és l'èxit, sobre l'atzar, sobre moltes coses. Jo crec que mai hem parlat d'això.
però no sé. No, jo crec que no ens importa gaire això de l'èxit. Saps? Jo crec que, com és això que diu, l'èxit és un... És important pels altres. De veritat, eh? No és una cosa que un cerqui... Els altres, veus que canvien els altres. Jo ho he vist bastant cots, vull dir, sé com es... Conec això. Jo no ho sé, però penso que Miquel també no té... En el fons, no ho sé. Així, quan està treballant, sí que t'estimes molt el que fas, però al mateix temps eres molt crític. Ah. I èxit podria ser que dius, és que el que he fet és boníssim. I tots els dos pensem que no, que ho tenen que millorar, que mai arribes a fer coses que estan... I també l'èxit és fer el que volem cada dia, no? Això sí que és un èxit. Fer el que volem cada dia és un gran èxit. I Mariscal continua fent el que més li agrada, comunicar-se amb el dibuix. Per saber com veu el món, només cal mirar la seva obra. Transmet innocència i alegria, sense cap intenció de prendre's la vida seriosament. Però com més importància es vol treure, més segur estic que la seva mirada ens ha fet canviar la manera de veure el món.